Primer de tot vam descobrir que existia el col·lectiu Sagrà, que era molt abans de Fotomovimiento, doncs una gent, uns fotògrafs, fotògrafes que feien el mateix que Fotomovimiento. Bueno, van comentar això, que teníem que fer, que volíem fer un taller amb gent gran del bord, amb el taller aquest, doncs ens ensenyem amb els avis i la sàvia que ells treballessin amb imatges nostres i imatges de Sagrà. I en base a aquest concepte doncs es van fer els col·legis aquests. I bueno, el resultat doncs, són uns col·legis, però pues la veritat és que sorprenents i bueno, molt espontanis, pues a nivell d'experiència, pues jo penso que per ells també va ser conèixer una mica de història, no? De les lluites de Barcelona. Molt senzill, però molt maco i molt gran a la mateixa vegada.